Avui us vull presentar en Ricard, una de les persones més fascinants que m'he trobat al llarg de la vida. Ens desplacem fins a Manlleu, un petit poble situat a uns 10 minuts de Vic. És aquí, al bell mig de la plaça de l'església, que trobem el seu establiment, l'Herbolari Encarna. Aquí, durant 3 generacions, han donat consell a tothom que ha tingut el plaer de passar-s'hi, siguin de Manlleu o d'arreu del món, doncs el seu lema és siguis d'on siguis, vinguis d'on vinguis, benvingut siguis. En aquest nou món atapeït de tecnologies i novetats, intentarem ensenyar-vos que tan sols necessites els remeis de sempre per sentir-te millor. Voleu conèixer en Ricard? Acompanyeu-me i entrem a aquest petit paradís dels remeis naturals. Bueno, a part de quan m'he met de petits, és una cosa que m'agrada, m'apassiona. Tot el que ve de camp, tot el que ve d'arrels antigues, remeis antics, tot això m'apassiona. I si a més hi sumes els tractaments naturals per evitar les medicines al màxim, és a dir, no vol dir que no hagin d'existir, però reduir una mica el consum mèdic i poder tractar-te amb coses naturals sense efectes secundaris i tenir una salut més equilibrada és una que no descarto en la meva pròpia vida personal i en compartir-la, els coneixements, amb el resto. Jo crec que els mercats van començar, deu fer uns 60 anys aproximadament. Exactament no me'n recordo, hauria de mirar-ho en els papers, però els mercats van començar abans que la botiga, deu fer uns 60 anys, i la botiga potser en fa uns 50. La d'aquí a Manlleu és la Pairal de tota la vida. La botiga que es va iniciar, però la meva iaia va començar fent mercats. I dels mercats més endavant es va obrir la botiga. I van començar a fer mercats com a remediers, és a dir, recol·lectaven plantes i assecaven plantes, venien plantes, i la iaia inclús feia olis i tintures. Cosa que ara la normativa no permet. Fabricar-te coses d'aquestes a casa. Mira la càmera i fot-li bronca. Me cago. El mercat és més dinàmic, sincerament. El mercat m'agrada molt perquè és molt més dinàmic, és més mogut, l'alterna amb la gent és potser una miqueta més xisposa. Però també és veritat que la botiga guanya un punt de serietat en casos més puntuals on has d'entrar a nivells de patologies o gent que explica coses algo més delicades, potser té un punt més personal, més íntim, i potser quan la gent s'expressa més i potser se sent més segura. Sí que és veritat que hi ha gent de tota la vida que al mercat també s'expressa, però se sent més segura aquí a la botiga, en aquests aspectes. El mercat és més dinàmic i té una forma de més mobilitat de gent. Tot contínuament passa gent i a mi m'entretén més. Soc socialment actiu. M'agrada conèixer gent. Ricard va expressar la seva disconformitat d'ençà que li vaig esmentar fer-lo sortir a xarxes socials, però a poc el vaig fer entendre que es pot ajudar moltes més persones si fem servir aquest endimoniat món tecnològic que a ell li escau estèril i molt allunyat de la proximitat que li agrada tenir amb els seus clients. De fet, m'he decidit ficar-m'hi perquè en realitat et dones compte que cada vegada accedeixes a menys públic, sobretot públic jove. El públic jove costa molt accedir-hi a través de la botiga i els mercats perquè han perdut la forma d'anar a conèixer les coses en viu, és a dir, coneixen les coses a través de la xarxa, després és impossible accedir-hi, tot i que jo recomanaria a la gent que tornés a sortir al carrer, que tornés a tenir contacte amb els dependents i dependentes i amb els professionals, perquè crec que a internet hi ha moltes coses que no són del tot reals ni són aplicables amb tothom. Crec que cada cas és personal i que nosaltres el que fem en el cas directe és poder estudiar la persona tant en visió com en preguntes personals per poder fer un diagnòstic i poder treballar amb cada persona per diferent tractament, especialitzant el tractament que necessita cadascú. I reclamo a la gent que surtin un altre cop a recórrer als mercats, a recórrer a les botigues, a demanar a les herbolàries professionals consell en directe i no fiar-se tant de molts bulos que corren per internet, que es creen en modes i no tothom necessita els mateixos tractaments. La web pot ser d'un tipus de... Podem donar un tipus d'explicacions, però molt bàsiques, perquè nosaltres també, al tenir una persona davant, podem desenvolupar coses que a vegades no es diuen, però es veuen. Després és una forma que nosaltres fem servir d'anàlisis davant del client per poder descobrir coses i preguntar coses, per poder detectar coses que potser s'han passat dalt. Saps què vull dir? La gent és veritat que es deixa anar i que també t'agafen confiança i després és molt més còmode que a través d'un escrit per un mail, per exemple, o per una trucada telefònica.
És a dir, el fet de tenir una persona endavant, l'energia es comunica d'una forma diferent i és molt més fàcil detectar coses i poder-les tractar amb més qualitat i amb més profunditat. En Ricard mai us dirà allò de síganme i denle al like, però jo us ho recomano fer-ho si voleu estar al dia dels bons consells i l'alegria contagiosa que es viuen a l'Herbolari en Carme.